El proper ponent és el professor Rafanell. El professor August Rafanell és professor d'Història de la Llengua Catalana de la Universitat de Girona. Ha estudiat l'evolució de la consciència lingüística catalana i és l'autor de La il·lusió occitana, però d'un llibre meravellós que he portat, que és Les notícies d'abans d'ahir, i que me l'ha de dedicar. M'ha dit que no, però jo, si m'hagués dit que sí, no hagués dit això, però ara he dit, ho faig públic perquè el comprometo. Et deixo la paraula. Depèn. Bon dia a tothom. Em trobo especialment content de ser aquí per diversos motius, per ser-hi, haver-hi sigut convidat. Us confesso també que pel fet de ser-hi avui, que no és un dia, presumeixo que qualsevol, en la història del país, deixem-ho ahir i avui. Agraeixo les paraules de lacòniques però contundents del presentador. Aquí li puc tornar fàcilment la pilota, però no ho faré perquè ens hi estaríem molta estona i el temps que tenim assignat em fa l'efecte que és més aviat curt, escarit. Tenia apuntat com a exordi d'aquesta meva xerrada, breu xerrada, el concepte cohibit, que era un concepte en principi retòric, per dir cohibit que hi hagi tanta gent interessada per la història d'aquests segles. Aquest cohibiment ha anat esdevenint múltiple en els últims dies i en conseqüència, si dic cap cosa que sigui del tot improcedent, impertinent, espero que, com que l'escripta manent i els verbs volen, us refieu més de l'escriptura del que donaré que no pas de les coses que tot just apuntaré aquí. Per ser conseqüent amb aquest esquematisme que m'havia proposat per tal d'omplir aquests 20-25 minuts que tinc assignats, volia plantejar-los una pregunta. Plantejar-nos una pregunta que, de tan òbvia, de tan elemental aparentment, tinc la impressió que sovint no ens l'hem plantejada prou i que podríem formular de la següent manera, de la manera següent. Per què després de tot i malgrat tot el català s'ha mantingut amb un valor de llengua total? Si ho volem dir amb Carles Riba, i som en un lloc propici per citar els de la casa, podríem plantejar-nos-ho així: perquè el català s'ha mantingut, a pesar de tot, com una llengua indefinidament apta per l'expressió científica i per tots els nivells d'expressió i de comunicació. Què ho fa, doncs, que puguem considerar la llengua catalana com un cas no comú en el marc de les llengües que l'envolten? Si l'encarregat de passar les imatges, que jo no puc veure perquè no tinc el mirall i no vull estar fent un joc malabarístic, ho tinc aquí. El que passa, els confesso també una cosa, suposo que deu ser fruit del estat, diguem-ne, anímic de tot plegat i del meu cohibiment. L'he vessada i he vessat l'aigua. En conseqüència, deu ser, com dic, fruit de tot plegat, que això és el mínim que ens pot passar en aquest simposi. Deia que si és tan amable de passar la imatge següent que havia preparat, i si per cas a la cloenda ja justificaré aquesta imatge empordanesa copsada al vol una mica inopinadament. Oh. Amb aquest? Sí. O amb aquest? Deia abans que la pregunta era aquesta: què ho ha fet o què ha produït que puguem considerar la llengua catalana com un cas no comú, atípic en el món de les llengües d'Europa? Com sigui que, mancada de mecanismes d'estat, ha aguantat mal que bé
a diferència de tantes i tantes altres llengües del seu entorn, que han quedat devaluades, empetitides, residualitzades i finalment substituïdes per les respectives llengües oficials, que han quedat, per dir-ho com solen dir-ne els tècnics, minoritzades, tot i els esforços de reanimació que n'han fet les minories conscients i que en segueixen fent les minories conscients. Els estalvio els exemples comparatius, que sempre són odiosos, però crec que un sol cop d'ull superficial al mapa de la llengua, de les llengües, que aquí figura com a etnolingüístic perquè va ser obra de la primera persona que el va fer, el malaguanyat i enyorat Jordi Ventura Subirats, cap als anys 60, cosa quasi heroica, per no dir fronterera amb el risc que patia per fer aquesta única expressió d'objectivitat. Tanmateix, d'una objectivitat, admetem-ho, teòrica. Per com sigui que aquest mapa de les llengües d'Europa és un mapa parcialment teòric. Quantes d'aquestes llengües certament es parlen, se segueixen parlant en qualsevol cas? Quantes d'aquestes llengües tenen una indefinidament apta capacitat, com deia Riba, per expressar ciència i per fer-ho a tots nivells d'expressió i de comunicació? Convé observar que l'accepció catalana, tal com la plantejaré aquí, s'ha donat a pesar de tot. A pesar de les conseqüències del 1714, això és, a pesar de Felip V, a pesar del Catastro, a pesar de la política nacionalitzadora de Carles III i del seu Comun Enlace, a pesar dels jacobins del segle XIX, a pesar del mercantilisme internacional propiciat per la febre d'or al segle XX i el fetitge del comerç internacional i, per tant, del comerç també nacional-estatal, a pesar, finalment, com tots vostès saben, de les descarnades persecucions esdevingudes al segle XX amb dues dictadures i en particular una explícitament anorreadora i liquidadora de la diferència catalana. Al capdavall els avanço la conclusió: mancades d'estat les llengües d'Europa generalment han, permetin-me l'empordanisme, encatxat, han fet catxa, han anat a menys, han sigut devaluades, i el català, mancat i tot d'estat, d'ençà de fa 3 segles, no, o no tant. La resposta, per tant, encara que provisional, crec que va per aquí, tot i que no és fàcil ni és tan unívoca com això. En primer lloc, perquè hem de pensar que fins fa molt poc els parlants de qualsevol llengua no han pas resistit mai enlloc, sinó que s'han limitat a adaptar-se a la vida vulgar, pedestre, a la vida normal i corrent. Els parlants corrents d'arreu, d'Europa i de fora d'Europa, d'on se vulga, mai no han tingut la necessitat d'esgrimir, fins a l'aparició molt tardana en la història del que en diem el nacionalisme, ni banderes ni conviccions idiomàtiques. Mai no han tingut la necessitat de ser gaire lleials a res. Han usat i desusat les seves parles corresponents i prou, sovint sense ser-ne ni tan sols conscients d'aquesta especificitat, d'aquest ús o d'aquest desús. Altra cosa són els savis que s'han dedicat o que es van dedicar a establir les diferències corresponents i la casuística que se'n deriva. Crec que el manteniment relatiu, o no tan relatiu, del català com a llengua total, a pesar d'aquests 3 segles, i tot i la llosa de l'Estat, o dels estats que l'han constret, passats doncs aquests moments tan decisius, s'explicaria, més que apel·lant a una resistència en un sentit fort del concepte, apel·lant a allò que en un concepte més aviat de moda en el territori de la psicologia i altres en podríem qualificar una resiliència, és a dir, un manteniment a prova de bomba i a prova d'història, que voldria dir a prova de política imposada, en el nostre cas d'una política imposada naturalment o no tan naturalment des d'Espanya i, per la part que li toca, també des de França. Voldria destacar 4 factors que trobo que explicarien les causes que podrien ser uns dels diversos, potser
encara més factors que explicarien les causes d'aquesta tal pervivència o supervivència, almenys pel que toca la Catalunya del sud de l'Albera, la Catalunya del sud. Deixem l'altra perquè la casuística és un pèl distinta d'ençà del segle XVII i sobretot del segle XIX. I aquestes consideracions les faríem connectant-les amb l'aprehensió que de la llengua pròpia van tenir els catalans o els catalanoparlants al llarg de la història moderna del país, que és la que ha condicionat decisivament la nostra contemporaneïtat. Permeti'm escriure aquestes condicions de manteniment en negatiu. El català mai no ha deixat de ser considerat per pràcticament ningú, i trec pràcticament per ningú, bé, per pràcticament ningú, és a dir, per ningú en bona fe, com la llengua pròpia de les institucions. De les institucions pròpies. Quan aquestes institucions pròpies falten, en queda el record que hi havien sigut. I en conseqüència això és fonamental. La llengua del poder immediat mai no deixa de ser tot, i les prescripcions superestructurals que s'imposen d'ençà del 1716 i encara des d'abans, si és que agafem el Rosselló 1700, etc., però cenyint-nos al cas de la Catalunya del sud, aquesta sensació, aquesta impressió, aquesta apropiació d'una llengua que és la dels que ens manen, immediatament mai no es perd. Agafin, encara tenen el mapa davant, agafin la comparativa i no s'aguanta en tots aquells casos, naturalment, que no són els casos de les llengües grosses d'estat. Un cop aquest poder dic es va abolir, se'n va mantenir, ho recalco, el record. D'aquí la persistència, entre altres coses, d'una integritat nominal, és a dir, del nom nacional de catalans i del nom nacional atorgat a la llengua dels catalans. Hi ha moltes llengües, o unes quantes, si res més no, de les llengües que teòricament podem registrar com a integrants del mapa de les llengües d'Europa i que registrava Ventura en aquest mapa del 1960, la consciència de les quals és tan precària que fins i tot manquen de nom, en qualsevol cas de nom nacional. En segon lloc, mai el català no va deixar de ser sentit i viscut com la llengua universal del poble, percebuda com a reflex, és una llengua universal de tothom, i a més de ser la llengua universal de tothom, va ser percebuda com a reflex, no pas d'una dialectalitat espontània, descordada i informal, sinó aquesta vitalitat va ser concebuda com el reflex d'una llengua formada, d'una llengua que no solament era un dialecte gregari, i això no se sentirà així ni al segle XVIII ni al segle XIX, encara que n'hi hagi l'intent nominal de fer-li passar, ni per descomptat al segle XX, d'un dialecte gregari local o municipal. Moltes de les llengües, les més veïnes que tenim cap al nord, en donen una il·lustració evidentíssima d'això, han sigut i han decaigut en la mesura també de la pèrdua de l'ús, però també de la pèrdua de la consciència que en aquest ús se'n perdia, que amb aquest ús se'n perdia una llengua formada. Tercer punt. El català mai no va deixar de ser, també, a part de ser la llengua del poble, de les classes populars, la llengua, perdoni-me l'expressió, espero que no hi hagi periodistes, de la burgesia. Ho dic perquè per allò de la llengua de la burguesia, ja saben a què em refereixo, però convindria que ho matisés. El català no va pas deixar de ser mai percebut com la llengua de la burgesia, si entenem per això, com la llengua de la classe o de les classes dominants en la societat, tot i estar subjectes a la fèrula de la nova planta i estar subjectes a la fèrula de la centralització del XIX. I a més, aquest concepte de la llengua de burgesia l'hauríem de relacionar amb un que hi té molt a veure, la llengua del burg, fonamental, des del meu punt de vista, que mai el català ha deixat de ser concebut com a llengua universal de la ciutat i de les classes dominants a la ciutat, a la ciutat, a les ciutats. Els efectes, en certa manera, modèlics i modeladors d'una consciència general nacional sobre la base d'unes ciutats, d'una ciutat, metròpolis, i unes altres ciutats que per contagi,
per empatia, no haurien pogut seguir una estela si la metròpolis hagués canviat de llengua, és un fenomen, crec que, capital. Doncs bé, com dic, tot això ha faltat, ha fallat en la majoria de les llengües d'Europa que van entrar al món modern sense un estat que les emparés. Això explicaria que tant després de les disposicions repressives de la nova planta i fortificades durant el 800, com després de la derrota del 1939 i la imposició d'una dictadura descarnadament, unívocament, maníacament, obsessivament castellanitzadora, el català no cessés de produir-se i reproduir-se com una llengua sencera, sense que passi cap any, per exemple, que no se'n reprodueixi la dignitat formal, sense que passi cap any que no surtin llibres impresos en català, i quan se'n prohibeixen les impressions es trampegen les prohibicions i en continuen sortint. Això és fonamental en la creació de l'imaginari lingüístico-cultural d'un país. I això no passa, excepcions confirmen la regla, en la resta dels espais, diguem-ne, regionals europeus mancats d'estat. Voldria retreure dos episodis, si és que encara tinc temps, i espero que sí, ho faré de pressa. Dos episodis, anava a dir probatoris o il·lustratius, situats en la història d'aquests 300 anys, l'un molt reculat, l'altre molt poc reculat, que crec que provarien o que avalarien una tal tesi com la que plantejo amb aquests punts, aquests tres punts que he citat abans. Si em permeten, vaig a l'any 1812, un segle, encara no, després del fatídic 1714. He agafat aquesta imatge, els ho dic de pressa i m'hi hauria d'entretenir una miqueta més, com un homenatge al que la va fer reproduir en la coberta d'un seu llibre, Lluís Maria de Puig, ara absent. L'episodi que els voldria relatar a propòsit d'aquesta imatge i de la següent toca un moment relativament negligit en la historiografia i per la historiografia. Hi ha raons per aquesta negligència, certament, la seva condició efímera, és a dir, que va passar de pressa. Però per contra, aquesta condició efímera no va restar pas potència al que s'hi va ordir i al que s'hi va repescar, també en l'espai de l'ordenació lingüística del país. El cas és que, com vostès saben, arriben els napoleònics, amb 100 soldats i uns quants més. En conseqüència, Napoleó i amb tot el seu aparat, diguem-ne, de poder al darrere. I una de les coses amb què topa Napoleó és què n'hem de fer d'aquesta conquista. No de la de la resta de les Espanyes, sinó de la conquista específicament catalana. A partir del 1810, aquesta pregunta es resol jurídicament incorporant a l'imperi la demarcació catalana i inclús dividint en departaments. Aquest mapa no me l'he pas inventat jo, periodistes, he tret de la història dels catalans, per tant existeix i no és pas cap elaboració ad hoc. I d'altra banda, encara que no hagués existit, exactament reprodueix una fisonomia que és la que postulaven els napoleònides a partir de 1808, 10, 12. L'any 12 en concret, i en virtut d'aquesta nova situació, Napoleó i els seus més de 100 soldats que arriben aquí es plantegen, els col·laboradors necessaris, els primers de tots, els coneguts com a francesats, una qüestió no pas menor. Què n'hem de fer de la llengua? És a dir, com hem de sotmetre aquests nous departaments? En francès, l'exemple anterior de la Gazeta de Girona, del Diari de Barcelona, haguera servit, efectivament, per model. Amb tot, el francès no deixava de ser una llengua desconeguda al país. Què hem de fer, doncs? Mantenir la preexistència oficial del castellà espanyol? O és que n'hi ha alternatives? Això, com dic, sobretot se suscita a l'hora d'establir les lleis marc que haurien hagut de regir el nou status quo de la situació de l'ocupació napoleònica, per tant, de la situació nova a què se sotmetien els nous departaments catalans. El Codi Civil Napoleònic, que el 1812 es redacta, se sotmetrà
un debat, no sé si dir-ne acarnissat, però sí, fondo. Un debat que enfrontarà aquells que diran que el que s'havia de fer és la llei marc del nou estat de referència dels catalans, que han deixat de ser espanyols per passar a ser francesos, ha de ser el castellà. Ho ha de ser perquè el castellà és la llengua oficial d'ençà de Felip V. Ho ha de ser perquè el castellà és la llengua de les escoles d'ençà de 1768. Ho ha de ser perquè és la llengua gramaticalitzada, que té gramàtiques. Ho ha de ser perquè és la llengua més reconeguda per la gent de lletres. Ho ha de ser perquè és la llengua que no està dialectalitzada, mentida podrida, però en tot cas, si estava gramaticalitzada, es donava entenent que no estava dialectalitzada i, per tant, que podia vehicular-se a partir d'un sistema únic i no pas d'una multiplicitat de sistemes. I, en conseqüència, això era un avantatge pel castellà. Els contraopinants, que són els que guanyaran aquesta pugna, arguiran, diria que la veritat, o afinaran més en el sentit de reproduir la realitat, segons la qual l'oficialitat derivada en 1812, passat un segle, de la nova planta, de 1716, havia tingut un recorregut massa curt per constar, per establir jurisdicció a posteriori. Les escoles, que en efecte després se'n parlarà en una altra sessió i se'n parlarà molt més, diguem-ne, enteniment que no pas aquesta pura ressenya que estic fent aquí, les escoles seguien fent, generalment, les excepcions confirmaven la regla, servir la llengua universal, no de les Espanyes, sinó del país. I, en conseqüència, les disposicions de 1768 havien tingut una aplicació relativa. El català, de més a més, arguïen, estava gramaticalitzat, perquè no havia deixat de tenir llibres ben escrits, com he dit abans, no havia deixat de tenir un mercat editorial sostingut en el temps, i per tant això en l'imaginari de la gent, en la concepció que la gent tenia del que era la llengua, era fonamental. I finalment, perquè la literatura catalana, tot i la davallada qualitativa, òbvia, evident, indiscutible dels segles XVII i XVIII, continuava editant-se mal que bé i reeditant-se. A l'últim, a propòsit de la dialectalització, els catalanoparlants, almenys a Catalunya i les Illes Balears, es reconeixien en un català. I aquest català, gramaticalitzat, establert pels diccionaris, per les gramàtiques, era irrecusable com a tal. Ateneu o tinguin, sisplau, a un aspecte que em sembla de pes. Som, en el moment, 1812, més acarnissadament lingüicida de la història de França. Som en el moment en què les idees que postulen a França, primer per via revolucionària, després per la consolidació d'aquesta via amb Napoleó Bonaparte, el que ells en deien l'anorreament dels patois, l'anéantissement des patois, que volia dir la liquidació d'existències de la diversitat lingüística de l'hexàgon, fan allò, bat son ple, fan, arriben a l'apogeu. I en aquest moment, paradoxalment o no, es tracta d'incorporar noves possessions amb legitimitats inclús d'ordre històric. Sempre hi ha legitimitats d'ordre històric, val a dir, a l'hora d'incorporar o desincorporar territoris a un determinat marc polític. Doncs bé, com sigui, quan es fa aquesta operació, a ningú no se li acut, des del poder establert, que el francès s'hi hagi d'imposar com s'ha d'imposar Perpinyà, a Barcelona, o Figueres, o a Valls. En tot cas, aquí hi ha una diferència, aquí hi ha una preexistència que priva fer com s'ha estat fent amb eficiència els països prèviament francesitats, almenys superestructuralment francesitats. Tinc aquí, he portat aquí, perquè pensava que no seria tan prolix i que em faltaria temps i arguments, la primera gramàtica impresa en llengua catalana de 1814-15 de Josep Pau Ballot, d'un individu molt interessant, com sigui que aquest individu, fins a l'aparició d'aquesta gramàtica, no havia donat cap senyal de vida, diguem-ne, catalana en la seva obra. Al contrari, havia sigut un fidel escuder de les aplicacions i de les prescripcions, sobretot de 1768, en el sentit d'establir gramàtiques, establir tractats perquè la mainada s'avingués a la llei. Passen els francesos, passen aquests debats, passa aquesta, diguem-ne, separació d'Espanya, encara que sigui per ajuntar-se a l'imperi, per tant a França, i es dona la circumstància
crec que de totes, totes no gens casual, la primera gramàtica. La gramàtica i apologia de la llengua catalana. Després del 1812 ve el 1813, efectivament, i després el 1814, i els francesos, com van arribar, se'n van anar. I van deixar plantades unes quantes llavors, segur. En tot cas, la llavor del romanticisme no trigarà a brostar. I amb la injecció romàntica, aquesta idea segons la qual la oficialitat, per dir-ho ràpid, de la llengua que havia sigut desoficialitzada feia un segle, torna a aparèixer com una necessitat col·lectiva. I el discurs que se'n ordeix torna a ser un discurs capital, vaja, ho és fins a l'actualitat, passant pel que sabem que passarà després amb el nou santisme, etcètera, etcètera. Permetin-me que faci, eren 25 minuts i en tinc 23, i ara sí que és una mica complicat. Moltes gràcies. Vaig de pressa, tot i que parlar de l'any 1939 en 5 minuts pot sortir el rècord Guinness. Per tant, mira, encara aquest congrés tindrà un element suplementari d'excepcionalitat. El segon aspecte que volia tractar per il·lustrar aquesta estatalitat, paraestatalitat, si ho volen dir així, mantinguda en el temps, a pesar de l'Estat, l'Estat espanyol, que s'imposa al 714-716. Un exemple que em sembla vistent de tot això, el trobaríem potser allà on no esperaríem trobar-lo. Els en dono la meva versió i aviam si la comparteixen. El 1939 passa allò que passa, l'embestida criminal de resultes del triomf franquista, que té, entre altres, caps de turc, i no pas el, és el menor, la llengua catalana, la llengua formal catalana, a falta de poder entrar en los lares, és a dir, més enllà de les possibilitats de repressió que representava l'oralitat espontània. Per liquidar el català es van ordir, i ho sabem, ho tenim registrat, Benet va ser el primer a fer-ho amb una exclusivitat que encara és absolutament vigent, es van ordir mil i una polítiques i mil i una disposicions, per cert, cap llei marc, per cert, cap llei marc. D'ençà del 1939 no hi ha cap llei marc que digui l'espanyol serà la llengua, limitant-se a derogar l'estatus de la qüestió d'abans, i en feien prou per d'abans, vull dir, del moment republicà, del moment estatutari, en feien prou per tenir legitimitat per embestir indiscriminadament com ho faran. El que volia ensenyar-los és el següent. Les excepcions confirmen la regla, deia, i aquí també. D'excepcions que confirmin la regla segons la qual la lingüicitat del català serà negada, en trobaríem. És a dir, de testimonis que diguin en els llibres escolars de la immediata postguerra, sobretot el dialecto català, i ho diguin amb tots els ets i amb tots els uts, amb totes les lletres de la perífrasi, en trobaríem. Però això, en qualsevol cas, no reeixirà així com així. No reeixirà, no podrà reeixir, no prosperarà. I un exemple que els podria retreure, dos, l'un és aquesta imatge i l'altre la que en podríem desprendre d'aquí. Això és extret d'un manual escolar facturat per l'inefable intel·lectual orgànic del règim que es deia Ernesto Jiménez Caballero, un autèntic furor, diguéssim, tot ell, GC, avantguardista del nacionalisme espanyol, per tant, per tremolar. I en una publicació que va fer adreçada a la nova escolarització, anys 41-42, establia aquest mapa de la primitiva divisió lingüística de les Espanyes. Fixin-se en el matís, no? El català no gosa, som en el punt àlgid, en l'apogeu de la salvatjada. No gosa qualificar-lo de dialecte. El valencià sí, i el balear no sé si el qualifica de dialecte o ho fa en plural de dialectos.
En conseqüència, aquí, clar, hi ha un pòsit, i més que haver-hi un pòsit, hi ha una impossibilitat, inclús per part dels més curiacis, de fer passar la garsa per la perdiu, de fer passar el català pel que mai no havia sigut, perquè mai no havia sigut sentit així, ni tan sols pels seus enemics més acèrrims. El cas és, ara sí que vaig concloent aquesta intervenció, que quan l'any 1975, perdó, lapsus, 1945, s'obri l'aixeta de la tolerància, entre cometes molt gruixudes, en relació amb els llibres, amb les publicacions, tot just en relació amb això, escrits en català, observin una cosa que crec que ens hauria de fer pensar i reflexionar seriosament. Per més que això es fes a desgrat, per més que això del 45-46 es fes a contracor, es fes pressionat pel context internacional, sens dubte. Som al 45 i 46 i no pas al 43. Per més que, per tant, això es fes, ja ho he dit, a contracor, el resultat va ser que els franquistes i el franquisme rampant en cap cas no va proposar-ne una alternativa al model català d'abans. El mateix règim que hauria liquidat, no sé pas si físicament, vés a saber, hauria empresonat, si més no, Pompeu Fabra, hauria empresonat, si més no, Rovira i Virgili, hauria empresonat o fet ressuscitar per empresonar-lo Prat de la Riba. Aquest mateix règim ha de tolerar quan obre la màniga de la possibilitat d'expressió en les primeres editorials que en surten, Can Cruset i altres, el català que s'ha ordit, que s'ha nacionalitzat, que és fruit en definitiva d'aquest periple de resiliència i no pas un subproducte dialectal que des de la seva absoluta prepotència hauria pogut gestionar mal que bé si és que hi hagués vist possibilitats d'èxit, però ja no hi eren. Acabo. La conclusió que els volia proposar és la següent. El record viu de l'estatalitat perduda i del rang que hi havia tingut l'idioma històric és un record que recorre tots aquests tres segles d'ençà de 1716. És un record compartit, de dalt a baix, i és un record que justifica la persistència d'una memòria. Jo vinc de l'Empordà i en conseqüència em permetran que faci un empordanisme cultural i digui la persistència d'una memòria, que és un quadro, i en aquest cas és el nostre quadro de referència per aquesta xerrada o aquesta ponència, i en conseqüència que aquesta persistència d'una memòria col·lectiva tingués el resultat que va tenir, que és el resultat que ens fa ser aquí al capdavall enraonant des d'una tribuna seriosa i fent que ningú no rigui per aquest fet. Si tornéssim a la diapositiva segona, crec que podríem trobar no un sinó la majoria de casos en què això seria impossible. De manera que mai de mai no trobem que la llengua pròpia del país dels catalans s'hagi sentit com altra cosa a pesar de les constriccions que han fet que hagués de sentir-s'hi com la seva llengua històrica. Si ho pogués reduir ara sí a un eslògan, diríem que el català ha sobreviscut o subsistit a pesar, malgrat, tot i que a desgrat dels estats que ha tingut a sobre, imposant-li justament unes llengües altres. Moltes gràcies.